Els cristalls de l'aranya tremolaren i damunt el marbre de la calaixera un parell de xicres començaren a ballar sobre els seus plats. Era com si hi hagués un tremolor invisible a tota la cambra i semblava com si cada objecte fes un sorollet diferent. Avui us presentem un clàssic de la literatura infantil i juvenil. Es tracta de Els escarabats volen al capvespre, de l'escriptora sueca Maria Gripe. La Maria Gripe és una de les escriptores més reconegudes en la literatura infantil i juvenil. L'any 1974 va guanyar la medalla Hans Christian Andersen, que vindria a ser el que és el Nobel de la literatura infantil i juvenil. Les seves obres destaquen pel seu realisme. Normalment tracta temes bastant durs, com ara la violència familiar, l'alcoholisme, la separació dels pares. Ella creu que tots aquests temes s'han de tractar com una manera de superar aquests petits problemes que poden haver doncs, en l'àmbit dels joves. Són dos llibres molt famosos també d'ella, La filla de l'espantall i Els fills del bufador de vidre. L'argument del llibre és dels que té una mica de substància, perquè és un llibre petitó, però té moltes històries entrellaçades. És sobretot un llibre de misteri. L'argument tracta de tres nens adolescents, en Jonàs, en David i la Nica, que durant l'estiu s'encarreguen de tenir cura de les plantes d'una casa en la qual no hi són els propietaris. Què passa? Els propietaris, evidentment, els diuen que no xafardegin per tota la casa i ells el primer que fan és anar a mirar totes les habitacions. En una d'aquestes troben un paquet de cartes del segle XVIII, amagades. Aquestes cartes donen peu a una recerca i amb aquesta recerca ells veuran una història d'amor molt misteriosa, es trobaran també una estàtua egípcia també molt misteriosa, una planta que es diu celàndria, que és un misteri botànic, bé, tota una sèrie de coses molt, molt i molt estranyes que ells aniran descobrint. Nosaltres anirem veient com es va resolent aquest misteri i també anirem veient com els nens es van fent d'alguna manera adults perquè s'han d'encarregar de posar-se en contacte amb la policia, amb els mitjans de comunicació locals, amb els museus i d'alguna manera doncs, ells es fan una mica grans amb aquesta recerca. Us recomano aquest llibre perquè és molt, molt interessant. Sobretot la història de misteri ens manté amb l'ai al cor i estem desitjant arribar al final per resoldre tot el misteri i veure com acaba tota la història.